Que seria complicat innovar en el món de la cuina, Nandu Jovany ja s'ho imaginava quan va iniciar-se el sector de la restauració. Sabia que al món hi ha molta gent que cuina molt bé i que el que calia era tenir una personalitat clara i seguir una direcció única. Ho ha explicat aquest matí a la jornada que el Centre Blockchain de Catalunya ha celebrat al recinte firal del Sucre de Vic. L'objectiu era explorar què pot aportar la tecnologia blockchain al sector agroalimentari. Jovany ha parlat de la traçabilitat dels productes que ofereixen els diferents tentacles de la seva marca i també que té 150 caps de vaques llemosines en una finca de Vilanova de Sau, una raça que diu no l'ha convençut i que ara mesclarà amb carn d'Angus. L'objectiu? Acabar traient una línia d'hamburgueses que compleixin amb els objectius de traçabilitat i transparència. Vam comprar Angus i barrejarem Angus amb llemosí, perquè amb això hem pogut veure, i amb una alimentació especial i fent-les més grans, tenim una carn que ja m'agrada. Si anem bé, doncs traurem una marca d'hamburgueses de Nandu Jovany, aprofitant que venem croquetes i canelons i que estic a l'alimentació, que això seria un altre sector que és molt difícil entrar-hi i que si no ho vens demà et treuen, vull dir que és molt heavy. Després, doncs, anant bé, farem una línia que em vagi bé a mi la carn, que el preu no me'l posi el matadero, que el preu me'l pugui defensar jo. És l'exemple que ha posat en la jornada que, sota el títol Bé per Cat Alimentació, ha reunit un centenar de professionals del sector agroalimentari, un sector que representa entre el 14 i el 15% de l'economia catalana. Des del sector primari fins al final, fins al consumidor, passant per tota la tecnologia auxiliar, genera un valor de més de 63.000 milions d'euros, amb una ocupació de gairebé 600.000 persones i representa entre el 14 i el 15% de l'economia catalana. Amb aquest acte, Vic referma el seu compromís amb la tecnologia blockchain. Al setembre de l'any 2021, amb els estralls de la pandèmia encara ben evidents, el Centre Blockchain de Catalunya decidia convertir la ciutat de Vic en subseu de l'entitat, el punt de partida en concret del node d'alimentació, una tecnologia que el consistori biguetà vol potenciar la ciutat. Aquest recinte firal vol esdevenir el centre del que anomenem el districte Sucre. Aquí a Vic tenim moltes ganes que aquesta part de la ciutat, molt connectada amb el centre, però connectada amb la universitat, també connectada amb la infraestructura que ens porta cap a Barcelona, ha de ser el districte Sucre un centre de coneixement, un centre per donar serveis intensius a les empreses, concretament a l'agroalimentari. Des de la seva obertura, la subseu ha prestat els seus serveis a una trentena d'empreses i a més de 800 professionals.